Hola a tothom, a aquest vídeo anem a explicar com funciona l'aplicatiu de l'Agència Tributària per a liquidar l'IVA trimestral o mensualment amb el model 303. Utilitzarem per això el simulador del model 303 de l'Agència Tributària. Hem de tenir molt de compte d'utilitzar sempre el simulador i no l'aplicatiu real i no presentar una declaració que no sigui real a l'Agència Tributària. Elegirem el simulador per a l'exercici 2025, ja que cada any s'obre un simulador per a l'exercici corresponent. Haurem d'indicar el període de l'exercici, ja sigui un dels 4 trimestres o un dels 12 mesos. Escollim, per exemple, el tercer trimestre i posaríem el NIF o CIF d'una empresa. Si posem un NIF, se'ns obrirà el quadret per posar cognoms i nom d'una persona física, d'un empresari o empresària persona física, i si posem un CIF, s'obrirà el quadre per introduir les dades d'una societat. Per exemple, la societat que fem de vegades servir als exemples del lloc, que és Compte Lloc SL. I el primer que ens trobem és una sèrie de preguntes sobre la identificació de l'empresa i les possibles situacions. Ja ve per defecte que aquesta empresa tributa exclusivament en règim general, que no està en règim simplificat, i hauríem de dir, per exemple, que no està en autoliquidació conjunta, que no estem acollits al criteri de caixa, o que no estem en concurs de creditors, o en el sistema del subministrament immediat d'informació, en cada cas el que toqui. Anem passant les pàgines i veurem que a la segona pàgina hem d'introduir tota la informació de l'IVA meritat, que està aquí, i l'IVA deduïble, que està aquí, del període, en aquest cas del tercer trimestre. A l'IVA meritat apareix règim general, s'han de posar les bases imposables que corresponguin a cadascun dels tipus d'IVA, 21, 10 i 4%, i la quota que resulta de multiplicar la base pel tipus d'IVA a cadascun d'aquests tipus d'IVA. Tindrem també un apartat per a adquisicions intracomunitàries de béns i serveis, que sabem que són compres que es fan a la Unió Europea, que realment no porten IVA, però declarem un IVA a la vegada meritat i deduïble. Indicarem tota la suma de bases imposables per a aquest tipus d'operacions i tota la suma de quotes. A modificació de bases i quotes indicaríem si hi ha factures rectificatives que redueixen l'IVA meritat i posaríem les bases i les quotes en negatiu per la suma sense diferenciar tipus d'IVA. Més avall surt un apartat per al recàrrec d'equivalència on de nou posarem les bases i les quotes separant per tipus de l'IVA, en aquest cas de recàrrec d'equivalència, 5,2, 1,4, 0,5, bases i quotes. Per últim tenim modificació de bases i quotes per recàrrec d'equivalència. De sumar totes les quotes obtindríem el total de la quota meritada que vindria aquí. Al següent apartat tenim tota la secció de l'IVA deduïble i es separa per tipus d'operació. Tenim les operacions interiors, que són les operacions que bàsicament són a Espanya, a la península, a les Illes Balears i a les primeres 12 milles nàutiques del territori, separant entre si són corrents, és a dir, compres de béns i serveis, o de béns d'inversió, que és compres d'immobilitzat. A continuació tenim per importacions, és a dir, compres de fora de la Unió Europea, de béns corrents, béns i serveis, o de béns d'inversió, que serien compres d'immobilitzat. I per últim, adquisicions intracomunitàries, que com hem dit abans, han d'aparèixer a l'IVA meritat més a dalt i aquí a l'IVA deduïble, separant entre si són per béns i serveis corrents o béns d'inversió.
tenir un apartat per a rectificació de deduccions, si hi ha factures rectificatives, i a la quota, aquí veurem, hauríem posat les bases i les quotes, aquí sense diferenciar el tipus impositiu de l'IVA, si és 21, 10, 4, aquí va tot sumat, i de la suma de quotes tindrem el total de l'IVA deduïble. En restar el total de la quota meritada, li restem el total de la quota deduïble i obtindrem el resultat de l'IVA en règim general. Si passem la pàgina, hem d'introduir informació addicional d'operacions que no portaran IVA, com són les entregues intracomunitàries de béns i serveis, que són operacions exemptes de vendes a països de la Unió Europea, exportacions i operacions assimilades, que són vendes fora de la Unió Europea, que tampoc porten IVA, estan exemptes, operacions no subjectes, per diferents motius, i operacions amb inversió del subjecte passiu, que són serveis prestats fora d'Espanya i que no porten IVA tampoc. A la pàgina 4 tindrem un resum de les operacions, una suma de resultats, el resultat de la declaració que estava a la pàgina 2, posarem atribuïble a l'administració de l'Estat el 100%, o sigui, és el mateix resultat, introduirem la informació de quotes a compensar pendents de períodes anteriors, és a dir, hem de posar si hi havia quotes d'IVA pendents de liquidacions negatives d'altres períodes i que s'apliquen a aquest període i si queda alguna part pendent de compensar. I per últim, més avall, el resultat de l'autoliquidació del resultat final, si és a compensar, a ingressar o a retornar. Fins aquí aquest vídeo. Moltes gràcies.